passar a l'altre costat. Sí, sí. La casa sempre deien, collons, que és al mig de l'estany Poliesa. Mira, és el que va sortir a la tele. Veus que tenen una barqueta? Que hem vingut a peu, perquè si no aquí hi ha un embús. I la casa quina és? Aquesta aquí amic, no la veus? No, una barca allà, això, a la borda, i en lloc de carretera doncs van en barca, en lloc de cotxe. Collonut, allò. Almenys 1,5 metres o 2 més. No, perquè trobo que ha baixat moltíssim l'aigua. Jo la treuen. El dia que vam venir nosaltres poc es veia cap herba ni es veia res. Molt maco. Si se deixen perdre una cosa, aquí un bon restaurant, ai, filla. Ja veuries com farien de calés. Les pluges han canviat l'aparença habitual d'aquest espai, però curiosament, el que avui ens sorprèn havia estat habitual en una altra època. El paisatge és una percepció de la realitat. Un mateix indret pot prendre diferents dimensions segons el prisma des del qual s'observi. Avui, a través d'aquest viatge iniciàtic, us convidem a observar el territori des de la nostra particular mirada.